cortesia. Lucifin és el cap, la diablesa n'és la guia, d'una tropa de diables, on també hi ha un capità, que en posarà males armes, la terra fan tremolar. Gran batalla es presenta al valerós Sant Miquel, començant així la guerra, la de l'infern contra el cel. Glòria, soldats de l'Avern! Ha arribat l'hora per allà! Amb les forces de l'infern, bona guerra segur hi haurà. Estigueu tots ben alerta per l'home captivar, enganyant i seduint amb el vici i el pecat. Des de mar fins a muntanya, de la Riera a Sant Simó, de la sagristia fins a l'alcaldia, no perdeu cap ocasió. Lucifer, sóc el diable abanderat, insígnia i estendard d'aquest exèrcit infernal. Què vols? Us demano llicència, senyor, per poder anar a batallar, començar la revolució i així millor tots, palaiar. Com m'agrada el que ara escolto. Llicència te'n dono jo, per anar a plantar la grapa pels carrers de Mataró. Visca el nostre Lucifer! Visca! Prou, diables infernals! Qui sou? Lucifer, soc Miquel, t'escoltava atentament. No et vull veure per la terra amb tota la teva gent. En nom de Déu et combatré, amb l'ajut del meu darrere de Santa Juliana i Sant Prumiana, obtindré victòria plena. Sembla el nom de dues plantes per fer l'infusió remeiera. Angelet, què t'ha pensat? Déu no farà amb el meu marit ni els seus soldats. Déu és la glòria celestial, com també ho és a la terra. Ja podeu tocar sometent si voleu guanyar la guerra. Maleïm les seves cartes. Diablesa, prepara el coltell. Timbalers, toqueu a foc contra l'arcàngel i els seus cadells. Combatrem ferotgement, volem sang, fetge i budells. Tocarem en tot moment contra Miquel i els seus donzells, perquè els angelets del cel estan tots cagats de por en sentir el fort repic d'aquest infernal tambor. Tu! Sabent com ets de valent, et nomeno Diable Major per guiar la camarada a palaiar per Mataró. Captureu-me Miquel i arrossegueu-lo fins a mi, que rebrà cruel judici amb la mort com a destí. Hem nascut per la victòria en l'escomesa contra el cel. Lluitarem per major glòria contra l'exèrcit de Miquel. No pateixis, Lucifer, que amb la massa flamejant sempre el vici i el pecat a la terra triomfaran. Amb la pólvora i les armes, l'Angelet i els seus cadells provaran la nostra fúria quan fem guerra contra ells. La batalla està guanyada, doncs les forces infernals preparem la foguerada amb els 7 pecats capitals. Estimats companys diables, benvinguts a Mataró. Quins versots tan lamentables. Escolteu-ne un de bo. Fem una competició i veiem qui fa més foc? O teniu tanta por per quedar fora de joc? Heu vingut de la canonja, ben vestits
i molt bufones. Si us traiem el color taronja, semblareu vaques frisones. Molta boca als versots, però pel foc esteu cagats. Ja veureu quina gentada. Casa vostra, 4 gats. La parella m'ha enganyat i al barri em diuen banyut. Pitjor és ser de canonja i portador del mamut. Pensàvem dur Tarragona, massa car i poca teca. Vam tirar de marca blanca i hem portat a Vilaseca. No teniu puntualitat. Jo ja estic que trillo i amb un parell de collons m'heu portat tot el banquillo. Com collons neu de vermell? Sembleu sortits d'un pessebre. Sisplau, porteu-me en cubata i ompliu-me de ginebra. Que això no hi ha qui ho aguanti. Em sagnen molt els ulls. Marxem ja a veure en Santi i ens estalviem el d'Arulls. A Ribes hi anirem. Al gener, quin fred fotrà. Prepareu les ribesenques per si ens volen escalfar. De veritat cremeu així? Això sí que són vestits. Foteu ja una derrama que feu pena amb el perits. I tanquem amb Vilafranca, segons ells, tradicionals. Són de la coordinadora, estan per sobre del bé i el mal. Us heu inventat un acte per poder fer un correfoc, batucada i malabars, de tradicional ben poc. Mira que en sou de pesats i us agrada presumir, però aquí anem de cara, som més de Sant Sadurní. L'any passat els van portar, però aquest ens han fallat. Sense manies direm, sou el nostre segon plat. Moltes gràcies a tothom que avui ens acompanya. Ja vindrem a casa vostra a seguir fotent-vos canya. Ens ha fet molta il·lusió compartir aquest moment. Per fi junts aquesta nit, Mataró, tots cremarem. Diable, sóc d'aquest... Ai, perdó. No sé si us passa igual o potser és que vaig mig pet. Algú sap per on para la Pobla de Mafumet? Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Fixeu-vos com es crema, que jo us ho ensenyaré. Amb això de l'Eurocopa es parla molt de la ciutat, però millor fer un repàs de tot amb què l'han cagat. Per moltes legislatures, els barris abandonats. Ara en surten futbolistes, oh, Rocafont estimat. Ens fotíeu la tabarra sobre els pisos ocupats, una pantalla gegant i el problema s'ha arreglat. David, ets bon polític. Ara estàs investigat. Ves amb cura amb antifrau o acabaràs encolat. Què t'has begut al seny? Tu que vas de socialista, contractes treballadors fent pito pito gorgorito. Bote, t'ha anat d'un pèl públic. Aquest cop t'has ben lliurat de suplicar al Pedro Sánchez i sortir també amnistiat. Una femta vertical.
Ens han robat l'horitzó. Fem que voli pels aires. Puta Torre Barceló! Vindrà el turisme a la ciutat, amb la nova construcció. Haurem de fer almoina, carterisme, solució. Han tornat els serenos, per la calma a preservar. Quina colla de friquis, d'on no n'hi ha no es pot rejar. Diable soc d'aquest ball, diable soc i seré. Per cada guiri que em trobi, un mòbil nou en tindré. Aquest any em portaré bé, no diré animalades, malgrat que la regidora ens les foti doblegades. Recordeu tot just fa un any? Quin tros de carretillada! Allò sols va ser un parany, enguany ja ens l'han censurada. Quanta enveja que acumulen les parets de Can Marfà! És el temple d'una secta que mai ens farà callar. Els grans savis de la festa i la regidora de Cultura han convertit les santes en una gran dictadura. No ens queda més remei que seguir la penitència, però en el fons ens dona igual, no tenim pas competència. Així doncs, nostra resposta tornarà a ser l'habitual, fer-ne una de ben grossa i a seguir amb el cap ben alt. Diable soc d'aquest ball, que hem muntat vàries enceses. Ja us podeu anar preparant que aquest any venen sorpreses. Ben pres les vostres esquadres, davant meu les rendireu. Per combatre vostres ofenses, l'espasa que porto jo us farà callar per sempre. Alliberant així Mataró davant la greu amargura de la presència de l'Usbel i a tota la seva diablura. I a tu, Llucifer cruel. No t'espantis, Llucifer, perquè jo sempre t'ajudaré. D'aquest ball soc diablesa, coneguda com l'Usbel, valenta dona de guerra i destructora del cel. Perquè jo sóc la soberbia i vinc del cor de l'infern per fer tremolar la terra i proclamar foc etern. Amb tota la soldadesca, mai cap guerra he perdut. Ja amb el ganivet que jo porto, aviat hauré vençut. Soc molt forta i soc valenta. I al costat del meu marit, al final d'aquesta lluita, ja fa temps que l'he decidit. Diables, veniu a ajudar-me, a les armes, a la guerra, llanceu tot el foc de l'infern i escampeu-lo sobre la terra. Ara no puc, Llucifer, la lluentor de la seva espasa a mi m'ha fet presoner. La força del Déu poderós il·lumina la terra i el cel i en sortirà victoriós el seu lloctinent més fidel. El poble de Mataró i també el món sencer us suplica a vos, arcàngel, que acabeu amb Llucifer. Orgullós i vanitós, rebel·le contra Déu. Com a enemic del Senyor, el teu regnat serà molt breu, perquè tu ets l'àngel caigut, que del cel va renegar. Ensenya i estendard del vici i el pecat. Rei senyor de l'infern, no blasfemis davant meu, és la insígnia i baluart de l'ofensa contra Déu. Amb la força d'aquesta espada, aquesta lluita no guanyareu. Així doncs, tropa banyuda, de genolls en nom de Déu. Ara sí que esteu rendits. Ha arribat la vostra fi. Si us donés un cop d'espasa, moriríeu sense patir. En nom de les dues santes
les patrones de Mataró cridem visca Catalunya i visca la festa major! Visca! Maleïts diables banyuts! Heu parlat de rebombori, però covards com heu sigut, tots de pet al purgatori. Ara m'haureu de seguir, perquè porto la bandera. Mireu baix a l'infern, tots en fila al meu darrere.